Moltes gràcies, Santi, i li donem la benvinguda a Mercè Gisbert a aquesta segona sessió de les tres que hem preparat en un cicle per a l'inici de curs. Mercè Gisbert és catedràtica d'universitat, de pedagogia, sap molt del tema del que ens va parlar i sap per què fa aquesta faena, ha gestionat el que ha estat el desenvolupament del treball de competències docents i competències digitals, i, a més, publica sobre això. És una professora que en les tres vessants que tenim al treball de la universitat les ha cobert ben bé des de l'àmbit en el que estem treballant. Va estar al front de la posada en marxa de l'Espai Europeu d'Educació Superior a la Rovira i Virgili durant l'època en la que es va planificar aquest procés. A més, és una persona amable i creativa, com podeu veure pel fons que té darrere, però no només per això, sinó perquè no es dedica només a la faena en la universitat, sinó que té interessos i activisme i activitat reconeguda, a més, en premis a Catalunya en l'àmbit de la cultura i de l'extensió cultural i la transferència de la investigació. Segur que avui ens va aclarir coses sobre la competència i la incompetència que docents i alumnes potser tinguem a l'hora de fer ús dels recursos digitals en aquest model híbrid d'ensenyament al que ens hem vist abocats al principi de curs. I, Mercè, moltes gràcies per la teua intervenció. T'escoltem en atenció. Molt bé, moltes gràcies a Santi i a Fernando per la introducció, també a la facultat i a Santi per convidar-me a participar en aquests webinars de la Universitat de València i de la Facultat de Filosofia i Ciències de l'Educació. I bé, intentaré compartir reflexions, experiències, resultats de recerca i donar algunes orientacions sobre qüestions que ens han funcionat, altres que no, i per a que us pugui servir de referència. Probablement, com sempre faig, donaré molta informació en poc temps, però en qualsevol cas deixarem un espai al final per a que em pugueu fer preguntes, per a que pugueu acompanyar els meus discursos o dissentir en algunes de les coses que dic. Tampoc no cal que estem sempre tots d'acord, però en qualsevol cas, bé, un plaer compartir aquesta sessió en totes i en tots. Vaig a compartir la meva pantalla. Bé, mentre Mercè compartís la pantalla, vos recorde que teniu a la vostra disposició la ferramenta de preguntes i respostes. Durant la presentació podeu fer preguntes i respostes i al final, o quan Mercè considere, pues jo faré una moderació de les preguntes i ens anirà contestant. Bé, si voleu, jo no tinc cap inconvenient en anar parant. Entenc que parlar tanta estona seguida per videoconferència no és el més còmode. I si vols, Santi, quan tingues unes quantes preguntes me pots aturar i les resolem i després continuem sense problema. I si esperem al final, doncs al final, no? Bé, el títol que vam pactar per a la meva intervenció d'avui era la competència digital i l'aprenentatge en models híbrids de formació. Veieu que és un títol molt ampli que he intentat acotar des d'una perspectiva del professor i de l'estudiant i des de la perspectiva, sobretot, del procés d'aprenentatge, en el ben entès de que en el context digital, com veurem, som tots aprenents de forma permanent i constant, no? Per tant, aquest aprenentatge no l'entenguem només des de la perspectiva dels estudiants, sinó en un sentit genèric també, no? Bé, el guió que seguiré és este d'aquí. Més o menys he estructurat la meva intervenció en tots aquests aspectes. Mireu que la primera part va en interrogants i la segona part sense interrogants. Per tant, la primera jo llançaré reptes o reflexions en veu alta i la segona intentaré anar resolent tots aquells aspectes que he plantejat al principi i mirar com abordar-los a la realitat educativa. La primera pregunta que deixo a l'aire és si és un canvi d'època. Fa molt de temps que diem que les universitats s'han de renovar, han de canviar, han de variar. Com deia Fernando, durant tota la meva llarga experiència acadèmica, perquè vaig començar a donar classe a la universitat només amb 23 anys i, per tant, és la meva feina que he fet sempre, he tingut que jugar tots els papers de l'AUCA, no? I llavors he fet molta docència,
de moltes assignatures diferents. Ara sí, és veritat que fa anys que estic bastant centrada en el tema de disseny d'espais educatius i en el tema de tecnologia educativa. He fet molta recerca en tecnologia educativa, tot i que la meva formació inicial és de pedagogia terapèutica, però a això m'hi vaig dedicar molt poc temps. I he fet molta gestió, també, no? Llavors, jo me va tocar liderar des de la direcció de l'ICE i després com a vicerectora tota la implantació del campus virtual de la universitat allà al començament dels 90, això fa molt de temps. Però ara us he de dir que estic recuperant moltes de les coses que llavors vam iniciar i que mai hem sigut capaços d'assentar com a institució, no? I per tant, ara el sotrac este que ha vingut derivat de l'emergència sanitària i dels confinaments i semiconfinaments ha fet que realment no tinguem altre remei més que plantejar que això és un canvi d'època. Ja veureu que faig servir moltes metàfores visuals. Com veieu, aquest és un cub artístic, molts de colors, molt variats. Alguns no els mesclaríem mai perquè, diguem que estèticament a la millor no encaixen, però aquesta és la realitat. I fixeu-vos que és un cub que està com a tombat, no? Està encaixat en terra, però no és regular la seva vista. Per tant, aquesta és la nostra realitat, no? I per tant, la resposta és sí, és un canvi d'època. La nova normalitat de la que parlem mai tornarà al punt de partida, per tant, això ho hem de tindre en clar. I ho hem de tindre clar no només nosaltres docents i gestors de la universitat, sinó que els alumnes també, i aquesta és una feina que haurem de fer clarament, no? Alvin Toffler, per boca d'altres persones que anteriorment també havien parlat del tema, té una frase que ha tingut molt de recorregut, que és que els analfabets del segle XXI no seran aquells que no sàpiguen llegir i escriure, sinó aquells que no poden aprendre, desaprendre i reaprendre. Jo crec que el moment actual és un moment claríssim de desaprenentatge i reaprenentatge en un altre context diferent i en uns altres eixos articuladors de la realitat esta universitària, també diferents. Vos comparteixo, ahir tenia una classe en els alumnes de segon de la doble titulació d'infantil i primària. A Catalunya tenim doble titulació infantil i primària, i esta era la meva classe de segon, no? Fixeu-vos que no veia els estudiants, estos són les inicials del seu nom, aquí hi havia un chat, aquí vam tindre problemes en la gravació i es van anar gravant microcoses aquí, i això m'obligarà després, quan acabe la intervenció, és de tornar a gravar la classe que vaig fer ahir per deixar-ho disponible, perquè hi havia gent que no va poder vindre. I em va passar una cosa curiosa que vull compartir amb vosaltres per a començar. I la cosa que em va passar és, nosaltres tenim un màster en tecnologia educativa, estem a punt de començar la 22a edició, és un màster interuniversitari en Balears, Lleida i Múrcia, tot i que durant els primers anys era un títol conjunt de Balears i la Universitat Rovira i Virgili, i jo tinc molta experiència en donar classe a distància, perquè este màster, des de la tercera edició, és totalment a distància. I llavors allí tinc perfectament incorporat a la meva ment que els alumnes estan a diferents llocs del món, 9, 10, 11, 12 països diferents, fusos horaris diferents. La meva assignatura és la metodologia de recerca i investigació educativa. És comuna a tota la gent. Tinc més de 80 persones. Quan tinc la docència d'aquella assignatura, pràcticament la meva vida està abocada en aquella assignatura. No puc fer quasi res més, perquè gestionar 80 persones és quasi missió impossible. I què vull compartir amb altres? Que ahir, a la classe dels meus alumnes de grau, que sempre ha sigut presencial, vaig estar realment incòmoda. Me va preocupar que no sabia què estaven fent, me va preocupar que no me contestaven, que vaig tindre que insistir molta estona per a dir, per favor, algú que em diga algo, me sentiu bé, algú té un dubte, algú necessita algo. Finalment algú es va animar a parlar. Que això no és res diferent del que passa a classe, però realment, quan els veus, el context visual i el llenguatge no verbal t'ajuden molt a interpel·lar a l'altre. Aquí això ha desaparegut, no? I per tant, vaig pensar, tens un problema de situació, no? Perquè en els alumnes del màster mai has tingut aquest problema des de fa molt de temps, perquè ja estic habituada, en els de grau sí, perquè el meu referent és la facultat, és l'aula i és el contacte visual cara a cara. Per tant, d'això aquesta primera reflexió, hi ha una part que la tinc apresa i no me caldrà desaprendre-la, però la de la presencialitat en virtualitat, aquesta sí que l'hauré de desaprendre i tornar a aprendre i organitzar-me
d'una altra manera. Bé, quina és la realitat actual? A vegades la tenim com a velada, aquesta realitat, no? I veiem el que volem veure. Per tant, jo el que faré és incidir en algunes qüestions que crec que són fonamentals. La primera és que estem en contextos borrosos. Hi ha tota una corrent derivada de l'organització educativa i escolar que fa temps que parla d'això sense haver incidit massa en el món digital, no? Però realment és un context que no podem preveure. Per exemple, torno a ficar-me a mi d'exemple. I la nit parlava una vegada a la meva facultat i la meva facultat va agafar el protocol de confinament actual i el va aplicar estricto sensu. Per tant, la indicació que ens va donar és majoritàriament virtual, només fem coses presencials quan no tinguem altre remei. Ara resulta que el rectorat ha decidit que, clar, els alumnes se queixen, els pares se queixen i, per tant, hem de recuperar certa normalitat de presència. Llavors vol dir que el que teníem preparat per a fer-ho tot a distància, ara ho hem de repensar per a fer-ho híbrid altra vegada, no? I per tant, és borrós en aquest sentit, en el sentit que sabem més o menys el que hem de fer, però les regles del joc canvien, canvia el vent, hi ha més boira, hi ha més dificultats. Bé, això és una qüestió que hem de tindre en compte. Una altra qüestió que hem de tindre en compte és que necessitem urgentment canviar la perspectiva. Llavors, vos dono dos pistes de metàfora també, no? Me resulta molt gràfic imaginar una perspectiva des d'un globus. No sé si heu pujat mai, però quan t'eleves 400 o 500 metres eres capaç de veure tranquil·lament aquella realitat que tens baix en una certa amplitud i perspectiva, no? I quan navegues pel mar, el que tens és un horitzó gegant davant que et dona la sensació que no s'acabarà mai. Des del meu punt de vista, hauríem de ser capaços d'integrar aquestes dues perspectives, ampliar l'horitzó i tindre una mirada des de dalt per a poder atacar la realitat, no? I aquesta realitat, què han fet en ella? Ens han canviat les vies del tren, o sigui, una planificació que teníem organitzada, un dia de classe, un horari, una aula, una facultat, un centre, per un espigó flotant de fusta, que si ve una tronada, en aquest cas, si torna a vindre un rebrot gegant, que és el que tothom està dient que passarà, se'n me n'anirà l'espigó este que hem construït per començar el curs a fer punyetes. I, per tant, sentint-ho molt, estarem molt de temps encara damunt de l'espigó este flotant de fusta, les estacions determinades, els itineraris concrets, estos, els haurem de deixar aparcats. No sé si en algun moment ne podrem recuperar algun, però de moment no, no? Després, una altra cosa que hem de tindre en compte és que quan fem la planificació i ens organitzem en sistemes híbrids, no tenim una realitat digital i una analògica, un món virtual i un presencial. Tenim un sol món, un context educatiu que té diferents escenaris. Un escenari és virtual i l'altre és presencial, no? I els hem d'anar intercalant. I llavors vol dir que si ens dediquem a fer la planificació pel que farem en presència i pel que farem en no presència o en virtual, ens tornarem a equivocar. Necessitem tindre la imatge global, necessitem planificar. El més important és saber què volem que aprenguin els estudiants. Quan això ho tenim clar, haurem de poder decidir si aquell procés d'aprenentatge és més àgil o més fàcil en un escenari virtual o en un escenari no virtual, o sigui presencial. O si és igual en un lloc que l'altre, clar, les indicacions quines són? Quan dissenyeu les activitats d'aprenentatge, dissenyeu-les prou flexibles per a que si en una eventual, en un eventual confinament aquest que no siga permanent teniu que utilitzar-les, que no tingueu que reformular-les altra vegada, perquè llavors és un munt de feina afegida que ens podem estalviar, no? Què més coses hem de tindre en compte? Hem de tindre en compte també el temps. Quan dissenyem una activitat formativa o una acció formativa en presència, realment el que estem planificant és el nostre temps com a professors. Quin dia tenim classe, quantes hores seguides, si és un seminari, si és un laboratori, si és una classe teòrica, magistral... Però, clar, això ens ho acabem de desmuntar tot. I ara el que hem de planificar és el temps de l'estudiant. I aquest temps de l'estudiant és, clar, una possibilitat seria recuperar la idea del crèdit ECTS, de les hores de treball de l'estudiant, que en teoria, per lo menos a la nostra universitat, a tots els programes de les assignatures, la planificació sobre aquesta assignatura està feta en ECTS i plantejada així, però a la pràctica, si poguéssim avaluar i recollir evidències, vamos, mos saltem la previsió temporal dels crèdits
permanentment, no? Llavors, ara no me la podem saltar, perquè, a més, aquest temps és el temps de la meva assignatura i de tots els meus col·legues, i l'estudiant ha de tindre capacitat d'integrar tot això i fer-ho moltes vegades de forma, diguem, aïllada. Aïllada em refereixo a ell, a casa d'ell, sense el professor, sense els col·legues, sense... Per tant, això ha d'estar molt ben definit i molt clar, no? I després hem de pensar que tenim uns altres espais per a la construcció de coneixement. Santi me va passar la gravació de del webinar que va fer Rosabel, i vaig veure que ja us m'havia donat moltes eines per a poder intervenir en diferents àmbits del procés formatiu, i per tant jo em dedicaré menys a les eines, me dedicaré més al tema d'organització, però fixeu-vos, els espais de l'esquerra són, de l'esquerra meua, són analògics, els de la dreta són digitals, però tots aquests espais ens ajuden a construir el coneixement. Fixeu-vos que diferents aquests espais, els espais clàssics que tenim a la major part de facultats. Sí que fa temps que parlem de la flexibilització dels espais, però continuem tenint aules on la gent està sentada per files, un detrás de l'altre, espai insuficient per a reconstruir o redissenyar aquest espai d'una altra manera, perquè només tenim lloc per anar allò, i on està perfectament diferenciat quin és el lloc del professor i quin és el lloc dels estudiants. Penseu que en aquest món virtual, en la part no presencial i digital, el lloc del professor i dels estudiants és el mateix, és la xarxa. Llavors, sí que tenim rols i funcions diferents, però l'espai en si, visualment, és el mateix, no hi ha cap diferència, no? I, per tant, això és algo que també hem de tindre en compte, i les facultats hauran de començar a treballar també en aquesta necessitat d'imaginar espais d'una altra manera. Realment, el món digital i l'espai digital és un món d'oportunitats, no? I fixeu-vos que un estudiant des de casa seua pot perfectament accedir a infinitat, milions de recursos d'una qualitat espectacular que nosaltres mai podrem construir com a docents. Per tant, hem d'aprendre clarament a tindre estratègies de seleccionar recursos, de recomanar recursos i de dedicar només temps a construir recursos i materials quan això siga totalment imprescindible. Si no ho és, ens hem de dedicar a una altra cosa diferent, no? I per tant, bé, això, este és un vídeo d'un projecte de Google, que és Google Art, i veureu que bàsicament se refereix a temes del patrimoni, i té un altre que és un projecte, que també trobareu vídeos a la xarxa, de digitalitzar les pinacoteques dels principals museus del món, no? I per tant, estos materials són riquíssims, o sigui, el vídeo de la digitalització dels quadres té una qualitat d'imatge espectacular, molt més de la qualitat en la que percebem el quadre quan anem físicament al museu a veure-ho, no? Per tant, recursos molt potents, disponibles, sense cost afegit ni per al professor ni per a l'estudiant, i que són perfectament integrables dins del procés, no? Però, bé, continuen les preguntes. Què és aprendre, no? Plantejo dues possibilitats, n'hi ha més, eh? Però plantejo dues possibilitats. Aprendre pot ser una porta que obrim i donem pas en un altre espai, en una altra realitat, o aprendre pot ser un bosc. Un bosc en quin sentit? En el sentit que jo entro en un espai i he de tindre referents, he de tindre gestions, he de tindre eines, he de tindre estratègies per a poder-me moure, per a no perdre'm, per a arribar al lloc que vull arribar. Llavors, crec que si féssim l'analogia, la porta seria l'ensenyament presencial, perquè realment ho pautem tot i realment els donem entrada en un món. La no presencial és el bosc. I llavors penseu que al bosc ens podrem trobar fins a animals mitològics, perdoneu-me la llicència, no? I per tant, això pot destorbar els nostres estudiants, però realment el que ens estan demanant ara és que gestionem com moure'ns dins d'un bosc. I aquest és un dels grans reptes que haurem d'assumir. El com aprenem també el podem enfocar de diferents maneres. I llavors penseu que ara hem d'ajudar els estudiants a que siguin capaços d'aprendre ells per ells mateixos, perquè nosaltres estem a vegades, però la major part de vegades no estem, ni nosaltres ni els nostres col·legues. I per tant, aquí sí, podem tindre diferents orientacions, o podem generar camins
que estiguem perfectament marcats, i això anirà molt bé per als primers cursos de carrera o per a aquells estudiants que tenen més dificultats en autogestionar el procés d'aprenentatge, podem donar visions globals o genèriques per a que ells realment busquen el lloc on se sentin còmode o enfoquen la seva visió d'esta realitat com creguen, o podem definir reptes, com per exemple, seria escalar una paret o escalar una muntanya, que realment el teu objectiu és arribar dalt de tot, necessites tècnica, necessites força, necessites convicció, necessites no sé quantes coses més. Clar, a on aprens més de tot, d'aquestes tres mirades i aquests tres enfocs? Segurament a la dels reptes, perquè tu has de prendre decisions en tot moment per aconseguir el que t'has proposat aconseguir, que és arribar a dalt, no? A on aconsegueixes menys? Des del punt de vista teu personal, segurament al camí. És més fàcil, està més pautat, més fàcil pel professor i per l'estudiant, però realment menys ric des d'un punt de vista d'aprenentatges. Com han evolucionat els models d'aprenentatge o com haurien d'haver evolucionat? En això que us dia que estic fent una mica revisió de totes aquelles coses que fa tants anys que vam començar a treballar i que no han acabat aflorant a la realitat, sobretot de la universitat, clar, hauríem de buscar models d'aprenentatge centrats en l'estudiant i centrats en la cooperació i col·laboració, no? Si us fixeu, i este és un esquema que si després ho veieu així en més detall, veureu que la terminologia que utilitzen és una terminologia de fa 10 o 15 anys, però l'esquema me serveix perfectament com de dir, això és el que diem, perdó, això és el que diem llavors i encara no ho tenim resolt. Clar, mireu aquí que este d'aquí seria el professor i ocupa exactament el mateix espai que els estudiants, vale? Al mig tenim la web o la xarxa i després necessitem estratègies distribuïdes de col·laboració entre uns i els altres. Clar, estos són els models que són més eficients i eficaços des del punt de vista d'aprenentatge, els més dificultosos de planificar, de gestionar i de documentar per a després avaluar. Quina és la millor tecnologia per aprendre? Clar, aquesta és una pregunta que moltes vegades te fan, no? Ja sabeu que, sobretot a França, hi ha una corrent molt potent del món mèdic i del neurocientífic que trauen quasi cada setmana articles dient que, ojo, en les tauletes, que això serà un desastre, que les pantalles acabaran en natros, que, bueno, com totes les pantalles, els que teniu més edat, que van viure ja el tema de la televisió com a eina educativa, el discurs tampoc no canvia massa, no? Llavors, aquest és un esquema actualitzat que Cristóbal Cobo tuitejava ahir i com estava acabant de preparar la presentació vaig pensar que us podia servir una mica com a exemple. Llavors, ell el que fa és agafa diferents variables des del punt de vista de l'aprenentatge, diferents tecnologies, no només digitals, sinó també analògiques, llavors marca en verd aquelles interseccions que ell creu que són millors per a fomentar l'aprenentatge. Què vol dir en això també? I trobava que era gràfic, que per molt que estem en un món digital i per molt que estem al campus virtual i per molt que utilitzem la videoconferència síncrona, no perdem de vista les altres tecnologies que no són digitals. Són més barates, són d'aquelles que segurament n'hi ha a totes les cases i que, a la millor, tenen una funció tan important com poden tindre les tauletes, els smartphones de l'última generació, la robòtica o la intel·ligència artificial de la que parlem ja fa molt de temps, no? Bé, dit tot això, com abordem la realitat? Llavors ara intentaré anar donant pistes de coses que crec que ens poden servir, no? Primer, com deia al començament, hem d'assumir que tots som aprenents digitals. L'única diferència és que hi ha diferents col·lectius que tenen diferents necessitats formatives. Clar, una qüestió que no l'he ficat explícitament, però aprofito ara per a introduir-la, és tot el tema de les necessitats educatives especials o de l'atenció a col·lectius en especials dificultats. Este és un tema no molt abordat o no abordat en molta profunditat a la universitat, però que existeix. Existeix. Nosaltres a la facultat ara mateix tenim un xiquet que és sec total des de naixement. Està acabant educació social, intel·lectualment és una persona molt potent, però nosaltres, Santi, ha estat a la nostra facultat, tenim una facultat molt vella, no tan antiga, perquè realment s'inaugura l'any 74, i tenim uns marcs de les finestres que són de ferro, per a que us feu idea. Però en un invident, això és perill imminent, no? Perquè, clar, ell no ho veu. I si estan obertes, i es pega un cop, perquè a més són
finestres que són baixes perquè són grans i és un exemple, si voleu, tonto, però només per això és evident que no tenim la universitat preparada per a aquests col·lectius. La digitalització d'una part de la realitat pot facilitar-los la vida a molts d'ells, no? Però això ho haurem de tindre en compte a l'hora de planificar i organitzar què volem fer i com. Una altra cosa que hem de tindre en compte, i això igual professors que estudiants, és la nostra competència digital. Però des de dos punts de vista que crec que són fonamentals, si ho analitzem des de la perspectiva professionalitzadora i d'aprenentatge, no? Que són la identitat digital i la presència social. Ara mateix, si busquéssim a tots els professors que estem impartint docència també virtual, trobaríem un percentatge molt gran que no tenen identitat digital a les xarxes. O si la tenen, només la tenen personal i no la tenen professional, no? Llavors, és important que tinguem un perfil professional i una presència social des del punt de vista professional també. Sí que és veritat que podem tindre Facebook o podem tindre Instagram o podem tindre totes les eines que volem utilitzar i que pengem fotos en la família o que hem sortit o que hem dinat o hem sopat o que hem pujat una muntanya o que hem vist un riu, no? Però, clar, per què no generar aquest espai de creació col·laborativa del coneixement tenint un perfil professional? És un aparador boníssim per a fer visible la nostra feina i ja sabeu que, per exemple, tot el tema de la recerca ja fa temps que s'ha ficat molt en això, no? I segur que tots o quasi tots teniu un perfil de ResearchGate, esteu donats d'alta a les bases de dades de Scopus, si reviseu un article d'una revista us heu donat d'alta a Publons per a que us envien el reconeixement conforme heu sigut reviewer d'un paper, bueno, totes aquestes coses. Llavors, diguem que hi ha un món, que és el món de la recerca, que ha entrat a les xarxes i ens dona visibilitat, tenim un aparador, però hi ha tot un món professional que normalment està relacionat amb la docència, que este lo tenim totalment amagat, no? Llavors, això també ajudaria a crear aquesta xarxa entre els professors i els estudiants utilitzant ben utilitzades les eines. Els nostres estudiants tots tenen, fora dels campus virtuals, els seus grups de WhatsApp, que ens compliquen no, més que ens ajuden. Llavors, sí, me podeu dir, home, però jo no els donaré el meu telèfon personal perquè només faltaria. Clar que no. Però una cosa que no han fet les universitats, per exemple, és donar-nos recursos personals per a poder gestionar aquesta formació no personal, no presencial, no? I recursos personals me refereixo a dir per què, no sé, a Catalunya el Departament d'Educació ha decidit donar un ordinador personal a tots els professors que estan en actiu, ¿vale? Perquè així els ajudarà a tindre millors recursos. Les universitats, per almenys la MOA, això no s'ho ha plantejat. Sí que té un servei de préstec, però s'hagués pogut plantejar donar-nos algun tipus de dispositiu mòbil per a poder gestionar aquesta part de xarxa social en els estudiants, garantint que no hem de ficar els nostres recursos, ja, per una qüestió de preservar la nostra intimitat, diguem, també tecnològica, no? Però aquestes són coses que estan aquí damunt de la taula i que els haurem d'utilitzar. Què més ha evidenciat la situació actual? Que sobretot a la universitat hi ha un percentatge elevadíssim de professors que no són competents digitals. I això és una cosa que he dit des de fa molt de temps i repeteixo avui aquí, que és tots nosaltres som hàbils en la tecnologia, estem alfabetitzats tecnològicament. Si ara mateix, mentre jo parlo, penseu quantes eines tecnològiques teniu a casa, ne tenim de tot tipus. Tenim microones, tenim plaques d'inducció, tenim televisions supersofisticades, tenim telèfons d'última generació. Però després tenim una barrera, a vegades psicològica i a vegades social, per a incorporar tot això a la nostra professió. Incorporem-ho, si ho sabem utilitzar, i després no veiem els estudiants com una amenaça. És evident que ells són molt més hàbils en la tecnologia que nosaltres, però ja sabeu aquella dita que si no pots en ells, incorpora'ls al teu procés, no? Si no els pots vèncer, incorpora'ls, aprofitem-nos en el bon sentit d'aquests estudiants que tenen més temps, que tenen més habilitats i que són capaços de fer coses que nosaltres a la millor no tenim temps ni tampoc recursos personals des del punt de vista del que sabem fer i que no sabem fer. Llavors, aquesta competència digital té molts nivells de desenvolupament, però marquem-nos com a repte, com a mínim tindré un nivell bàsic. Després, una altra qüestió que hem de tindre en compte, i això no ho hauríem de defugir, independentment de que tornem a recuperar tota la presencialitat, perquè en realitat
Les nostres institucions són institucions presencials de formació superior. L'estudiant és multidimensional i hauríem d'assegurar que quan surten de la universitat són uns bons ciutadans digitals. I clar, si ens centrem exclusivament en la part acadèmica i de l'escola, diguem, de la universitat en aquest cas, hi ha coses que molt es perdem, que és l'orientació en un món professional digital, les necessitats d'ell com a ciutadà per a poder gestionar la seva vida i la seva professió en aquest món, i la part comunitària està, diguem que a primària i secundària la tenen molt en compte, però a la universitat ben poc. Sí que tenim programes d'aprenentatge servei, que ara també alguns ja han intentat donar-li la volta i que es puguen fer virtuals també, però bueno, això és algo que aquí hem d'incidir molt més en aquesta multidimensionalitat de l'estudiant. Tenint en compte que estem en un món digital que canvia permanentment, que és global i que és complex. I lo de la globalització ho hauríem d'assumir com un valor afegit que hem d'ajudar a gestionar, i nosaltres també com a professors hem de gestionar-ho. Una altra qüestió que no tenim molt en compte, perquè és complex fer-ho, és per què els estudiants s'enganxen tant al món digital i al món de les xarxes. Perquè este reprodueix exactament el procés de construcció del coneixement que tenim la gent ara, i crec que molts ja ens podem incloure, no? Per què? Perquè este estudiant que tenim mossèn a classe, se connecta a les xarxes, se comunica amb els seus col·legues o famílies per les xarxes socials, també digitals. Va a les biblioteques i utilitza material imprès. I, per tant, la seva construcció mental és una construcció hipertextual, no? Que, de fet, quan construeixen la World Wide Web, el que coneixem ara com la web, l'altre ens ho han perdut, de fet, el projecte comença sent una estratègia del CERN de Suïssa per a ajudar els col·legues del laboratori a gestionar millor la informació. Llavors, curiosament, això és algo que després no ens ho han plantejat com una necessitat a l'hora de dissenyar les activitats d'aprenentatge, els materials que els fem utilitzar. Bueno, pensem-ho, pensem com aprenen ells. Llavors, no és que estiguin enganxats a les tauletes o als telèfons o a la tecnologia, que potser sí, però ensenyem-los a gestionar-ho i pensem quin és el seu procés d'aprenentatge. I pensem també que tenen característiques diferents, no? Curiosament, la recerca que hi ha sobre el particular, nosaltres ne vam fer una en profunditat que vam publicar el 2014, aquí teniu més o menys un resum de les característiques, no hem avançat molt més en saber si aquests estudiants han canviat, perquè vam llegir una tesi ara el mes de juliol també sobre el perfil digital dels estudiants de la nostra universitat. Vam repetir esta cerca i les característiques no han variat massa, però tampoc no les tenim molt presents quan planifiquem, no? Llavors, com vos dia, lo dels patrons cognitius, de fet, si ho analitzem en sentit estricte, d'això ja n'hem parlat moltes vegades, quan parles del cognitivisme, del constructivisme, diguem que teòricament i des del punt de vista conceptual, això ens dona moltes pistes, però després això no ho hem ajuntat en l'estratègia i l'estructura del procés formatiu en entorns tecnològics, que este és un dels reptes que hauríem de complir, no? I després les actituds personals i també les educatives i les seues capacitats o no per a fer determinades coses. Llavors, una de les coses que s'hi diu sempre dels estudiants és que són multitasca, això és bo i dolent, perquè el nivell d'atenció baixa, però també baixa el nostre. Si mirem les estadístiques de quantes vegades mirem la pantalla del nostre mòbil al dia, és al·lucinant. I això ho fem tots, eh? Estem superenganxats a la tecnologia. El que passa és que a vegades no admetem el que nosaltres fem i passem, diguem, la responsabilitat als altres, en aquest cas als estudiants, no? Que s'han de marcar pautes? S'han de marcar. No s'ha de prohibir la tecnologia. És evident que no s'ha de prohibir la tecnologia. S'ha d'ensenyar a utilitzar-la de manera adequada. No sé, Santi, si hi ha preguntes o no, perquè com jo només veig la meva presentació i no veig el xat, no sé si... Sí, però si vols fem una... com són molt concretes, les plantegem al final. Vale, perfecte. Doncs pues seguixo, no?
Clar, l'altra pregunta que, bueno, aquí he decidit directament afirmar que som professors digitals o hauríem de ser professors digitals, no? I que el futur de la formació superior està a les nostres mans, que després podem concretar si tenim més recursos, si en tenim menys, si ens ho reconeixen, si no ens ho reconeixen, si això és més feina afegida, si no ho és, però en realitat hem de ser professors digitals, no tenim volta de fulla, perquè aquesta realitat ha vingut per a quedar-se, a la universitat segur, no? Llavors, què entenem per competència digital? Clar, la competència digital, a nosaltres ens agrada parlar en singular, hi ha molta gent que parla en plural, perquè nosaltres considerem que aquesta és una competència complexa. Ja veieu aquí, això és només per a referència, que hi ha molts documents que fa anys que es publiquen sobre la competència general, sobre les competències docents i sobre les competències discents. Clar, el quid de la qüestió està aquí, en aquesta intersecció, com en totes les interseccions, no? I aquí és una mica intentat moure-nos. Nosaltres fem servir com a marc d'esta competència digital la definició que la RAD fa el 2013, de fet, la seva tesi doctoral és sobre això, és una professora de la Universitat d'Andorra, que ella acaba determinant, després d'analitzar tots els documents que hi havia sobre el particular, també us dic que ara l'hauríem de revisar, donat la situació i les circumstàncies actuals, i vam acabar definint aquesta competència complexa a partir de 4 alfabetitzacions, la comunicativa, la informacional, la tecnològica i la multimèdia. I, per tant, a l'hora de treballar-la i avaluar-la, hem de tindre les 4 alfabetitzacions. En alguns textos trobaríeu que parlem de competència informacional i de tecnològica i multimèdia i comunicativa, però aquí no entraré, eh? Això hi ha diferents perspectives. Jo us explico sobre la que nosaltres hem basat tot el que hem treballat, no? I després, quan treballem la competència digital en concret, la treballem des de 4 àmbits. Des de l'aula, des del centre educatiu, des de la comunitat o l'entorn i des del desenvolupament professional. Aquí estem veient, i ara estem en procés de revisar la rúbrica que vam publicar el 2015, que li hauríem de ficar una quinta dimensió, una cinquena dimensió, que fa referència a tot el procés d'innovació i recerca en contextos digitals, perquè creiem que és fonamental per a fer avançar el procés, no? Llavors, si aquesta competència digital s'ha de desenvolupar en models híbrids, hauríem de buscar, diguem que la contrapart, no? No parlar d'aules, sinó d'escenaris d'aprenentatge, no parlar de centres educatius, sinó de campus virtuals o similar, eh? O eines que siguin per a gestió dels processos formatius, no parlar de comunitat educativa entorn tant com parlar d'ecosistemes educatius tecnològics i el desenvolupament professional clarament ha de ser en contextos híbrids, no? I per tant, des d'un punt de vista professional necessitem també tindre aquesta visió de lo presencial i lo virtual. Algunes dades que ens poden servir d'idea, que són molt recents. Com us deia, havíem fet una tesi doctoral per a medir o per avaluar l'autopercepció de la competència digital de tots els estudiants de primer curs de la universitat. Vam aconseguir la meitat d'estudiants que contestessin i ens sortia això, ¿vale? En una escala sobre 5 punts, la competència digital sortia de mitjana, un 3,54 sobre 5, que no està mal, però ens va cridar l'atenció, i les mitjanes ja sabeu que sempre acaben com a equilibrant, no? I això era... Les desviacions típiques eren grans en alguns casos i en algunes àrees de coneixement perquè ho van fer per àrees de coneixement. I ens va sorprendre molt que, en general, encara que la diferència no és significativa, l'alfabetització tecnològica és la que sortia més baixa. O sigui, en el que menys capaços se ven és en l'ús de la tecnologia i en el que més, en la multimèdia i en la comunicativa, que això se pot associar clarament, doncs, a la seva habilitat per a parlar per les xarxes, utilitzant WhatsApps o altres eines, o tota la seva capacitat de joc, de jocs digitals, per la part multimèdia, no? Però és curiós que ells se senten menys capaços en l'ús de la tecnologia i això després ens ho trobem quan els fem servir determinades eines. I després també vam analitzar fins a quin punt les titulacions incloïen alguns dels aspectes o alguns dels indicadors d'aquesta competència digital. El que vam fer és agafar els indicadors de les 4 alfabetitzacions de la competència i mirar com pròxims estaven al que plantejaven les titulacions. I aquesta és la imatge que ens va sortir.
per grans àmbits de coneixement. Enfica plans són plans d'estudis, Enfica est són els resultats dels estudiants per cada una de les alfabetitzacions en global, i aquí se veu evidentment que hi ha molta feina a fer, no? He de dir que la nostra universitat, quan s'adapta a Bolònia, crea una cosa que li vam dir currículum nuclear, i llavors dins del currículum nuclear, que era un 6 competències que totes les titulacions, totes, des de la universitat van incorporar de facto, n'hi havia dos que tenien que veure en la competència digital, que era la gestió del coneixement i de la informació, i era la de l'alfabetització tecnològica dels estudiants, que la vam acabar refonent en una fa 2 anys, i que l'equip actual de la universitat va decidir eliminar el currículum nuclear i convertir algunes d'aquestes competències en competències transversals i no nuclears. Per tant, les titulacions ara poden fer una mica el que volen en aquestes, no? No és obligatori documentar-les i avaluar-les. Bé, anem a veure com ens organitzem, no? Professors i estudiants per en aquests models mixtos o blended learning, o una part e-learning i l'altra presencial, bueno, perquè el blended el que fa és incorporar i combinar aquesta formació presencial en aquesta formació a distància, no? Llavors, el que fa és portar-nos a models flexibles d'ensenyança, o ens hauria d'aportar, no? Llavors, aquí necessitem canviar les concepcions que teníem sobre els escenaris d'aprenentatge i els processos didàctics, i a vegades això és una crisi professional important, i això també ho hem de tindre en compte, i ho hem d'assumir, i ho hem de treballar. Necessitem canviar el punt de mira a l'hora de seleccionar els recursos i els continguts i intentar anar el màxim possible a recursos oberts, perquè hi ha moltes coses que són free a la xarxa i que podem utilitzar, i òbviament això suposa canvis en la pràctica docent, com vam veure de forma urgent a final de curs i com estem veient en aquest començament de curs. Des de quina perspectiva ho ha d'abordar el professor? Des de la perspectiva del curs acadèmic i des de la perspectiva de l'activitat concreta, que, com us deia abans, el més recomanable és imaginar-nos activitats flexibles que ens funcionen igual en la presència que en la no presència, encara que hi haurà algunes que necessàriament tindran unes característiques concretes i determinades, tant si es fan en presència com en no presència, i les institucions haurien de tindre la responsabilitat d'abordar un nou enfoc dels programes formatius en general i dels itineraris estos formatius des del punt de vista de la reducció de la presencialitat, no? Llavors, és important que nosaltres ens quedem en el curs i en l'activitat, perquè tampoc no tindríem possibilitat de fer-ho tot, no? Quina és l'estratègia que ens funcionaria millor per a fomentar aquest aprenentatge en aquest tipus de contextos? O sigui, vos fico la referència aquí, a l'esquema este que assenyalo ara en el cursor, de com és o com hauria de ser un professor del segle XXI. No? Fixeu-vos que, com passa en les competències bàsiques de la població, no parlem de continguts. O sigui, l'expertesa en els continguts se mos suposa. De fet, quan parleu en empreses, segur que aquí molta gent, sou molta gent que teniu contacte amb l'empresa, ells diuen, no, quan mos arriba un titulat vostre, se li suposa el coneixement. Mos interessa aquelles activitats que creiem que són fonamentals, no? Per tant, en el professor està passant una mica el mateix. El contingut ja el tenim, l'anarà actualitzant. Necessitem millorar, avançar, innovar en aquelles estratègies que suposen que este món híbrid, en el que estem ara, ens funcioni. Òbviament, l'OTIPAC ens donava una pista gràfica de lo que funciona millor, que és tindre la capacitat de conjugar el coneixement tecnològic, per tant, la nostra competència digital, el disciplinar, que se suposa que ja el tenim, i la capacitat d'ajuntar aquestes dues coses per aconseguir que funcioni bé aquell procés educatiu que volem fer, no? I aquí teniu un exemple, que este és un gràfic molt interessant, que fan en un moment determinat, que Rosabel també parlava de la taxonomia de Bloom, que és una cosa que hem recuperat, que és ficar en relació els diferents nivells de l'aprenentatge o de la construcció de coneixement, els verbs aquells que la taxonomia defineix per a cada un d'aquests nivells i moments, i les eines que podríem associar per aconseguir cada una d'aquestes coses. Ja ho veureu quan ho veureu en proximitat, que les eines, hi ha algunes que ja no estan molt al mercat i després ningú ha actualitzat, nosaltres tampoc, este gràfic, però com a idea, canvieu unes per les altres, no?
canvieu unes eines per unes altres i veureu com això vos dona moltes pistes perquè podeu utilitzar i no treballant com en els estudiants. Clar, la competència digital docent, a part de tindre la capacitat aquesta que us deia d'ajuntar les tres coses, no hauria de perdre de vista que tots els professors haurien de tindre habilitats digitals bàsiques, personalment les tenim, hauríem de fer la translació esta al món professional, hauríem de tindre la competència didàctica en l'utilització de les TIC, hauríem de revisar com definim les estratègies d'aprenentatges i no ens hauríem de deixar d'actualitzar des del punt de vista de la formació digital. No? Quan són, i aquí no entraré en profunditat perquè ja estic ja a l'última part, però com suposo que us passarà en la presentació que teniu l'enllaç, aquesta és una aproximació que al començament del confinament vam fer a la nostra facultat per a donar pistes de com organitzar totes aquestes parts del procés formatiu que creiem que eren fonamentals per assegurar que també en la no presència les coses funcionarien. I aquí hi ha indicacions sobre com gestionar la comunicació, com fer el seguiment de l'alumnat, com dissenyar aquest sistema d'aprenentatge en els recursos que tenim, penseu que és una cosa feta a mida per la nostra facultat, com construïm o seleccionem els materials i recursos i això ho incorporem a les tasques que volen que facin els estudiants, com s'hauria de coordinar el professorat, és un punt clau, importantíssim, algunes orientacions metodològiques, com recollir resultats d'aprenentatge, algunes estratègies d'avaluació i, per últim, bueno, algunes reflexions generals. No? Per tant, jo de totes aquestes caixes que teniu aquí, vos diria que el més important que hem de garantir són les comunicacions de forma adequada, el seguiment de l'estudiant, l'avaluació per a poder explotar aquests resultats d'aprenentatge que hem tingut i, en la mesura del possible, el canvi metodològic, que és imprescindible fer-lo per a que les coses mos funcionen en un model que no és totalment presencial, sinó que és híbrid. No? I després, una altra idea que a nosaltres ens ha ajudat molt a organitzar què fem i com ho fem, és la idea aquesta de l'ecosistema tecnològic de l'aprenentatge. Aquesta part sí que, ja veureu que hi ha molta informació, aquesta sí que me la passo ràpida, però no he volgut no posar-la a la presentació perquè després, quan tingueu una mica de temps, si us ho voleu mirar, us ajudarà. Aquesta és, diguem, aquesta és la presentació de tots aquells elements d'aquest món tecnològic enfocat a la formació que hauríem de tindre en compte. No? I el que he fet és donar-vos indicacions per cada una de les parts. L'accés al portal, diguem que seria tot allò que ens permet entrar a tots els recursos tecnològics que té la universitat, i això no és una qüestió nostra, sinó que és una qüestió dels nostres serveis, però sí que és una qüestió nostra, per exemple, gestionar totes aquelles eines que tenim que ens permeten desenvolupar el procés d'aprenentatge. Llavors, aquí tenim des de l'eina gran, cada un el campus virtual que tinga, nosaltres tenim Moodle, però vosaltres crec que vaig sentir que teniu Blackboard, o a la millor en teniu més d'un. Clar, aquesta eina té molts recursos dins, que ens passa igual que en el processador de textos o en el full de càlcul, que n'hem explotat, hasta ara, una quantitat ínfima. Però tenim eines d'avaluació, tenim eines de seguiment, tenim eines de comunicació. No tenim moltes eines de col·laboració, per almenys al Moodle. Eh? És una de les dificultats que té, continua tenint-les. No? Tenim integrada una eina de videoconferència i nosaltres experimentalment també hem incorporat laboratoris en mons 3D i mòduls que ens permeten fer coses com a molt més innovadores per a formar en la creació d'espais educatius els nostres estudiants del doble grau. No? Tenim un altre recurs que és molt fàcil d'utilitzar i que n'hi ha molts, moltíssims, i que no paren de sortir-ne, que són les apps. No necessiten molts recursos tecnològics, ne tenim per a tot el que podeu imaginar. La major part d'elles són lliures i l'únic que necessitem és criteris per a seleccionar, no? Quines són més adequades per al que volem aconseguir. I llavors, aquestes són eines que poden utilitzar autònomament els estudiants, que podeu utilitzar vosaltres com a professors per a facilitar-vos l'organització i la gestió d'aquest procés formatiu o que les podreu utilitzar de manera conjunta. No? Clar, una altra forma de veure el tema dels ecosistemes tecnològics relacionats amb les apps és enfocar-ho des de la perspectiva de les eines. I aquí
teniu també la referència de l'article on vam fer aquesta classificació, perquè potser la imatge no he aconseguit que fos més nítida del que és ara mateix, no? Però podeu donar-hi un cop d'ull. Aquí el que vam fer és llistar tipologies d'eines, exemples d'eines que no, de marques comercials d'aquestes eines, perquè això és un error que solem cometre a vegades, la funció que compleixen en un entorn formatiu i les principals tècniques didàctiques que podem abordar en aquestes eines que tenim aquí, no? I, per tant, això és una visió genèrica d'un món que va canviant de forma permanent i, per tant, més enllà de tindre referències de marques comercials més o menys reeixides, vos serveix per a tindre una pauta de què fer servir en funció del que voleu aconseguir, no? Un altre tema clau és el tema de l'avaluació. Este ha sigut un problema gravíssim durant el curs passat, sobretot bueno, el món universitari, el món de la primària potser ho han tingut més fàcil de gestionar i sobretot també en aquelles assignatures que feien només proves finals, que me podeu dir, bueno, cada vegada n'hi ha menys, però bueno, a la meva universitat encara molts només feien una prova final, no? Que és la que realment comptava. I per tant aquí necessitem que la tecnologia ens ajude a recollir evidències de manera sistemàtica i permanent per a que després puguem avaluar i puntuar, no? Llavors, algunes coses sobre l'avaluació de l'estudiant que hauríem de tindre presents. L'estudiant és el líder del procés i l'hem de convèncer d'això. O sigui, en models no presencials i en la part no presencial del model híbrid, l'estudiant s'ha d'autogestionar el procés de formació perquè nosaltres no estem cada dia allí marcant la pauta, no? I a distància ho podem fer relativament. I després també mirar altres sistemes d'avaluació, evidentment el més complet és el de 360, que s'autoavalua, que s'avalua per parells, que avaluem els professors i que potser avalua un extern, no? Nosaltres ho fem servir puntualment en alguns marcs de col·laboració, en alguns projectes que tenim en escoles, que enguany necessàriament serà diferent, però els nostres alumnes de segon se'n van a fer activitats a l'escola fora del practicum, dins de l'assignatura concreta. Llavors avaluem tots, el profe de la universitat, el tutor, ells en ells mateixos, els col·legues, entre ells a classe, i això te dona molta informació, no? Diguem que l'esquema podria ser este d'aquí i això, evidentment, necessita una mica de temps de planificació. Quan ja ho teniu planificat, després és com una activitat més i tampoc no us dona molta feina afegida, no? I, evidentment, a la no presència hauríem d'atendir a avaluar allò que realment és significatiu, no? Significatiu vol dir que si tornem a agafar la taxonomia de Bloom i tornem a agafar algunes piràmides d'aquestes d'aprenentatge que han sortit, òbviament allò que sóc capaç de fer és el que recordo millor, no allò que memoritzo. Però això, diguem que és de perogrullo, si em permeteu. Ja fa tant de temps que ho diem, però encara més ho hem de tornar a repetir, perquè en vista del que va passar a l'avaluació el curs passat, al final, clar, hi havia molts d'exàmens que encara eren de memoritzar, ens donaven molt poca informació. Clar, si no tenim control de presència, si no tenim control d'identitat, hem de fer coses que siguin de crear o d'analitzar o d'avaluar perquè realment ens donen informació sobre l'estudiant perquè cada un ho fa d'una forma diferent, no? Llavors, aquest és un dels reptes que també hem de complir. Si ho, per a sistematitzar-ho així i fer-ho com a molt general, les evidències qualitatives i les quantitatives, diguem que estarien distribuïdes una mica així. Totes són necessàries, eh? Però no ens quedem només en lo de recordar, no? Fiquem-nos a aplicar, avaluar o crear, encara que això ens dona una mica més de feina d'organització, no? I per últim, òbviament, tot el procés en el que estem immersos ara necessàriament necessita el nostre lideratge. O sigui, el professor és l'encarregat de la transformació digital. Desenganyem-nos que les universitats tindran una altra missió, però la transformació digital, com a organització, la tindran si ens donaran eines, si les actualitzaran o si ens reconeixeran activitats que abans no ens reconeixien. Però des d'un punt de vista docent i des d'un punt de vista d'aprenentatge dels estudiants, nosaltres, els docents, hem de ser els que liderem aquest procés. I innovació, evidentment que innovem, perquè hem tingut que canviar moltes vegades radicalment totes aquelles coses que fem, no?
Llavors hem de ser prou atrevits per a passar de la curació a la gestió dels continguts, no? No només hem de seleccionar, sinó que, a més, ho hem de fer en criteri, a més, hem de tindre uns referents i uns marcs que ens poden servir per això, i, a més, hem d'incorporar altra vegada en aquest estudiantat que tenim, que té moltes habilitats tecnològiques, com vos deia al principi, molt més temps que nosaltres, i també molt criteri. La nostra acció millor respecte als estudiants serà ajudar-los a tindre criteri per a seleccionar allò que serveix i allò que no serveix. Per què? Perquè d'una altra manera no podrem avançar suficientment. Sobretot, clar, haurem d'incidir en el tema copyright i el tema propietat intel·lectual, perquè això no ho tenen gens clar, però tampoc hi ha molts col·legues nostres que ho tinguin clar, també ho hem de tenir en compte. I ara sí, una síntesi final, per a no passar-me del temps. Dir que la millora de la qualitat en l'ús de la tecnologia, com tots els processos, és un procés continu que necessita una planificació determinada, necessita que tinguem evidències de l'actuació per a poder-la avaluar i l'hem de millorar de forma contínua i permanent. Per tant, vos diria que per a la part d'avaluació necessitaríem rúbriques. Ja sé que teniu una formació en pocs dies que està orientada només a les rúbriques d'avaluació, però això us ajudarà moltíssim, n'haurem de dedicar molt de temps, però els mateixos indicadors els necessitaríem del mateix procés formatiu, perquè un procés híbrid és un procés complex. I llavors els indicadors que tenim per la presència, de si allò ha sigut eficient i ha servit o no, no els tenim per a la no presència. Llavors és imprescindible tindre aquests indicadors. Per a poder-ho tindre, clar, lo ideal seria que fórem capaços, i m'incloc, de tots els professors d'un curs acadèmic, ficar-nos d'acord en quins indicadors fem servir per a fer què, no? Com vos deia, si torno al tema del temps, el problema fonamental que tenen els nostres estudiants, que ja el tenen quan ho fem tot en presència, és que la gestió del temps, o sigui, o la planificació del temps de les assignatures, cada un la fem per separat, mai la contrastem amb els altres, i donem per suposat que l'estudiant té un temps infinit per dedicar a la nostra assignatura, quan té el temps que té. I si volem que allò ho faiga en qualitat, haurem d'intentar ser curosos en la quantitat de temps que li demanem que dediquen al nostre temps, no? Si intentéssim plasmar gràficament totes les coses que he intentat compartir amb altres, espero haver-ho aconseguit i que us hagin resultat d'utilitat, hauríem de tindre en compte que, independentment de que tornem a la normalitat presencial, estem en un context digital que té avantatges i inconvenients, però té moltes avantatges. Que nosaltres som un centre de formació on hi ha professors, hi ha continguts, que serien els plans d'estudis, i hi ha aprenents, però hi ha tot un món al voltant d'això que hauríem d'integrar totalment. Clar, els aprenents perifèrics quins són? No són tan aprenents perifèrics perquè siguin diferents d'aquests aprenents que tenim dins de la Caixa Roja, perquè resulta que tenim molts d'aprenents a la universitat i la major part d'ells, per no dir tots, no deixen d'aprendre quan surten de la nostra aula. No només aprenen a la nostra aula. Llavors hauríem de buscar les estratègies per poder tindre evidències d'allò que aprenen en el seu dia a dia. I, per tant, ja sabeu que els del món de l'educació fa molts anys que parlem dels contextos formals, no formals, informals. Hi ha algú que troba que això és una terminologia totalment passada de moda, però jo continuo pensant que és com a molt gràfic, no? Llavors, tota la vivència no formal i informal de l'estudiant l'hauríem d'incorporar. Estos estudiants també poden ser co-creadors de contingut, per què no? Són molt bons, alguns d'ells, utilitzant les eines tecnològiques o construint coses. Incorporem-los al procés. Incorporem a experts externs, que poden ser altres col·legues nostres. Utilitzar el món tecnològic en garanties, aquest món digital i aquest context digital, no és fàcil. No tots tenim les mateixes habilitats, no tots tenim el mateix desenvolupament de la competència digital. No passa res. Demanem ajuda. Nosaltres també podem ser co-creadors de continguts com a professors. I, per suposat, hi ha països que fa molts anys que tenen ja grans repositoris educatius de recursos oberts. Nosaltres no hem entrat mai en aquesta dinàmica. En el cas català, que és el que conec més, tenen un repositori de recursos per a la formació no universitària, però les universitats no han tingut mai molta voluntat d'entrar aquí.
i entre tots tenim milions de coses que podríem compartir i que podrien ser útils, no només per a nosaltres, sinó també per als col·legues. I per últim, bueno, ja sé que a molta gent no li agrada Steve Jobs, a mi potser en algunes coses tampoc, però en algunes coses que dia trobava que era, pues, bueno, va ser un visionari, això no ho podem debar. Llavors, vos invito no només a liderar el procés de transformació digital, sinó a ser innovadors mentre ho feu, no? Llavors, ell sempre dia que distinguirem a un líder d'un seguidor per si és o més o menys innovador. I, per tant, jo crec que això és una qüestió que sí. I, per últim, m'agradaria compartir aquesta metàfora visual per a dir que com abordem la realitat. Tots sols no podrem, morirem en l'intent, no? I, per tant, hem de buscar una estratègia que sume i multiplique. Si ho aconseguir això, perquè la tecnologia m'ho deixa, vaig a deixar de compartir la pantalla un moment, vaig a sortir de la presentació i vaig a intentar compartir l'altra pantalla, que és la del vídeo este. A veure si ho aconsegueixo. Per a dir-vos que... espereu, que baixaré una mica el volum. D'aquí. Per a dir-vos que sempre he trobat molt gràfica i fa molt de temps que l'utilizo, la metàfora de construir els castells, ja sabeu que estic vivint en una zona que això és una de les manifestacions més potents de la cultura popular, per a parlar de la col·laboració, per una banda, però també de com construïm el coneixement i l'aprenentatge. I això més serveix per a professorat i estudiantat. Fixeu-vos, este és un castell que va guanyar el concurs de castells de Tarragona fa 5 anys. Són els castells de Vilafranca. I fixeu-vos com està travada la base. En aquesta base no hi ha ningú que estiga per casualitat aquí. Els caps de colla el que fan és dissenyar al mil·límetre el procés per a construir aquesta base. Sense aquesta base, el castell no s'aguanta. I, per tant, quan construïm coneixement, òbviament, és molt important la part conceptual i la part del contingut en si, però no només, no? Després, quan construïm el castell damunt, i això serveix també quan planifiquem o quan construïm col·laborativament un procés formatiu amb els nostres col·legues, la torre necessita tècnica, necessita equilibri, necessita valentia, necessita perspectiva per arribar a dalt de tot. Òbviament, si l'enxaneta no corona, el castell no és vàlid, però fixeu-vos, quan això és possible, el nivell de satisfacció que hi ha tan gran, no? I, per tant, construir el coneixement significa tindre una bona base, tindre estratègia, tindre recursos i fer un procés que sigui eficient i eficaç des del punt de vista formatiu significa també col·laboració, tindre clar quin és el paper de cada un, a on, de quina manera. I, per tant, això crec que és algo que podríem assumir com a metàfora visual, tant des del punt de vista de la construcció de coneixement com del nostre treball de professors, no? I torno a la meva pantalla anterior. I en això acabo, en aquesta metàfora visual, i me quedo ja a l'última pantalla, que és aquesta d'aquí. Bé, això encara no ho tenim. L'última pantalla, que és només per a donar-vos les gràcies per la vostra atenció. Gràcies altra vegada a la Universitat i a la Facultat de Filosofia i Ciències de l'Educació per convidar-me i un plaer compartir neguits, reflexions i coneixement entre vosaltres. A la vostra disposició per al que vulgueu plantejar, preguntar o dissentir en mi. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Mercè. Donem un minut per a que els companys i companyes que estan connectats, que tenim uns 75 participants entre el canal de YouTube i l'aplicació, puguem fer-te preguntes. Per tant, a l'aplicació de Zoom teniu baix una icona de preguntes i respostes que podeu utilitzar
per a preguntar, eh? I nosaltres les rebem i les transmitim a la ponent. I mentre feu les preguntes, recordar-vos també que el proper dilluns hi haurà un altre webinar adreçat única exclusivament a l'avaluació en entorns híbrids i a l'ús de rúbriques a càrrec de Manuel Cebrián, i que el proper dimecres hi haurà un webinar adreçat al professorat del centre sobre l'ús de l'Open Board i de recursos de digitalització en tabletes en combinació amb el Blackboard Collaborate. Val? Bé. Bueno, aquí jo veig que hi ha, no sé, tinc tres preguntes que veig, no sé si n'hi ha més o no, perquè veig que hi ha cinc intervencions, però bueno, potser vosaltres me guieu per a contestar les preguntes, que serà més fàcil. Sí, te faig un resum agrupat. Vale. La companyera Cristina ens diu que li han paregut altament interessants els recursos de digitalització i sobretot les pedagogies digitals que poden ajudar a potenciar els processos d'ensenyament d'aprenentatge en les persones amb necessitats educatives especials. Però fa la reflexió de que pues, efectivament, la potencialitat de les TIC és que és un recurs eminentment visual, no? I si ens podries posar un exemple pràctic sobre el col·lectiu invident i com aquestes aplicacions o la tecnologia pot ajudar a este col·lectiu en el procés d'ensenyament d'aprenentatge. Vale, bueno, gràcies per la pregunta. De fet, nosaltres com a facultat el que fem és col·laborar estretament en la ONCE, com suposo que feu tots els que teniu alumnes en aquestes característiques, i ells ens solventen una part important de les necessitats, diguem, més analògiques. De les digitals, o sigui, jo no he tingut aquest alumne en concret, però sí que el conec personalment. I el que veig és que ell, la seva eina principal de treball és el telèfon mòbil. I llavors, al telèfon mòbil sí que hi ha moltes apps que estan, diguem, adaptades per a que ell pugui llegir la pantalla en els dits, no? Llavors va o en algun tipus de, com de descàrregues que li fan tons a ells que en els dits reconeix com a tipus de lletres o tipus d'informació diferent, i el mateix fa en la pantalla de l'ordinador, teclats adaptats, però bueno, jo ara mateix no te puc dir aplicacions específiques, però si vols, envia'm un correu electrònic i jo les buscaré i te les enviaré, perquè li puc preguntar a ell i a més seran contrastades perquè són les que ell utilitza habitualment, no? Sí que te puc dir que quan va començar a estudiar a la facultat, un dia vaig trobar el responsable de titulació d'Educació Social i estava preocupat perquè, clar, havíem anat a llegir un text així d'avui per a demà i no se'm va recordar que a classe tenia aquest alumne invident, no? I, clar, quan em va trobar, em va dir, és que tinc un problema, perquè els he demanat una activitat per demà i, clar, l'Aleix m'ha escrit i m'ha dit, perdona, és que jo, clar, si no tinc temps per a que l'11 m'ho passi Braille, jo això no puc fer-hi res, no? I li vaig dir, bueno, hi ha una solució molt fàcil, que te la dic a tu, que ell després me va dir, menys mal que m'ho vas dir, no? Busca un contingut similar a YouTube i envia-li l'enllaç de YouTube perquè ell llavors ho escoltarà, no ho llegirà, però en si, el contingut en si, el podrà utilitzar igual. Llavors, el que te diria que després és el que han acabat fent molt, és buscar continguts que tinguin una part d'àudio. De podcast no hi ha molts de recursos així especialitzats a la xarxa, no? A no ser que te'ls construïsques tu. Però sí audiovisuals, però com l'àudio ell no té cap problema en sentir-lo, llavors et diria, l'eina per excel·lència de treball d'ell és el mòbil, això jo ho he vist jo quan coincideix amb ell, i després el material que tinga àudio, encara que tinga una part d'imatge, no? Llavors, bueno, això. Però si t'interessa aplicacions concretes, que segur que li hi ha, que jo ara no les sé de memòria, perquè tampoc no les utilitzo habitualment, jo les buscaré i te les enviaré sense problema. Al voltant del mateix tema, i de fet pues fa poc crec que la universitat ha començat a oferir cursos sobre el disseny universal de presentacions, no? Per a persones amb necessitats educatives especials. Uh-huh. El company Manuel, que de fet és especialista en la temàtica,
pues fa esta pregunta, ¿no? Retomando la alusión al hecho que al alumnado con necesidades educativas especiales, me gustaría solicitar su experiencia sobre la conveniencia de incorporar a nuestras competencias como profesores la de realizar diseño universal en nuestros materiales. Estic totalment d'acord, Com a facultat no ho fem, nosaltres a l'assignatura esta de segon que feia menció sí que ho fem, incloem lo DUO, i llavors tots els materials i tots els recursos que ells han de dissenyar durant el curs, és una assignatura de 12 crèdits, llavors ens dona per a fer moltes coses, ells han d'aplicar necessàriament lo DUO per a demostrar que allò és accessible per a qualsevol col·lectiu independentment de les seves característiques. Com a universitat no ho hem incorporat, nosaltres sí tenim un servei d'atenció a la diversitat, però és com a més per a complir l'expedient que no perquè siga proactiu des del punt de vista de la capacitació del professorat, tot i que... ...que en alguna reunió que ha parlat d'aquest tema, perquè això surt en certa freqüència, hi ha col·legues que no estan d'acord per a res d'incorporar el DUO a les planificacions de formació del professorat, perquè diuen que això és una visió molt concreta i determinada de com fer accessible un contingut o un recurs i que no hi estan per a res d'acord. Bueno, és lícit, o sigui, cada un ho pensa d'una manera, però nosaltres sí que ho incorporem a la formació dels futurs mestres, ¿vale? De doble titulació, que és l'assignatura que tenim. Seria convenient utilitzar-ho a altres nivells per a formar el professorat universitari sense cap dubte, perquè això són temes que sempre se queden una mica pel camí. És veritat que la població en necessitats específiques, així visualment, vull dir que ho pugues veure, és minoritària, per almenys a la nostra universitat, però perquè no tenim en compte dificultats d'aprenentatge, que també n'hi ha, no tenim en compte alteracions d'un altre tipus que no són, diguem, sensorials, no? Aquestes que són totalment visibles. Per tant, estic d'acord en que hauríem d'aplicar-ho. Però l'experiència que tenim a la nostra universitat és esta i que, bueno, que sí, que tots els col·lectius que es dediquen a l'educació especial en les universitats intenten fer incidència en això, perquè sí que tinc contacte amb els meus col·legues d'educació especial de les altres universitats i sí que ho fan, però com no és normalment una política o un eix que s'articula des de l'organització, doncs, bueno, depèn també molt del professor que ho assumisca o no. Molt bé. La companya Alicia el pregunta el següent. Diu, en la semipresencialitat també estem observant la dificultat de tenir feedback per part dels estudiants a l'aula a causa de l'ús obligatori de la mascareta. En la docència a distància caldria potser tenir en compte algun tipus d'activitat concreta simultània per facilitar la integració del professorat alumnat. Què en penses? Alguna suggerència? Bé, és veritat que els dos exemples que us posava abans quan he començat la meva explicació de la meva experiència de professora virtual i de professora presencial virtualitzada, les eines tecnològiques que tenim i la infraestructura tecnològica que tenim no ens permet que simultàniament estiguin connectades totes les càmeres. Jo ahir tenia 32 persones a classe, l'exemple que us posava. Clar, totes les càmeres estaven apagades i tots els micros també, pel tema de la reverberació i pel tema de les interferències, si hi ha sorolls de fons, si no tenen els auriculars posats. Si... Llavors, no tindre el referent visual, com dia abans, resta molt la capacitat d'interacció, no? Clar, la possibilitat de que el xat estigui funcionant mentre tu estàs explicant funciona molt bé si sou dues persones simultàniament treballant, no? Que això és una cosa que ens podríem plantejar. Per què no fer aquestes classes entre dues persones, mentrestant una està parlant, l'altra està controlant el xat i després al contrari, no? Llavors, això sí que ho han fet en algun webinar que han fet de formació de professors i realment això funciona molt bé. Si pots compartir la teva activitat esta formativa en algú, tu pots utilitzar el xat síncron en temps real i fer-ho així, no? Clar, després hi ha aplicacions que te permeten pues, fer enquestes mentre estàs fent la classe que ells tinguin que contestar. Te permeten fer preguntes que ells tinguin que donar la resposta i que després això te dona una,
un recurs de visualització de les respostes, o bé un núvol de paraules, o bé una gràfica com un histograma, o bé algun altre tipus de representació. Després també hi ha eines que són útils, que és per a construir mapes conceptuals de manera col·laborativa. Per exemple, nosaltres estem treballant en un projecte, de fet ara han acabat una tesi doctoral sobre això, utilitzat a secundària, no tant a universitat, perquè a universitat és la veritat que nosaltres no hem utilitzat, però és un projecte que van crear a la Universitat de Toronto i que també utilitzen a la Universitat de Laval, al Quebec, i que és una eina que es diu Knowledge Forum i que serveix per a construir visualment el coneixement. No? Llavors, imagineu-vos que el que fem és construir un mapa conceptual de manera col·laborativa i després això te dona molts recursos per a l'avaluació dels estudiants, perquè visualment els estudiants els que veuen és la caixa en el text. Tu el que fas és formular una pregunta o crear un tema, llavors ells han de crear la resposta conjuntament. Òbviament, si el grup és molt gran, això és ingovernable, però sí que en subgrups, en grups de treball, això se pot fer, no? Llavors això és molt, molt visual per a l'estudiant, perquè veu com se va construint el coneixement. I també és molt útil pel professor perquè la mateixa eina té tot la part de recollida d'evidències i de generació de recursos visuals per a veure com ha anat aquella sessió, no? Llavors, clar, jo ahir estava preocupada, per exemple, per si els havia resultat molt pesat, perquè al final vaig estar parlant jo quasi una hora, no? Però el que vaig fer és, a la mitja hora, me vaig parar, vaig fer les preguntes, que em va costar moltíssim que contestessin, però algú va contestar, i després vaig continuar. Llavors ells diuen, bueno, si te pares a meitat, està bé, no? Clar, jo el que estic pensant també és que a la millor hem de fugir de la classe magistral esta que l'estàs explicant en aquell moment, ahir perquè era la primera i necessitava fer el marc general de tot el que faríem a l'assignatura i estava bé així. Però probablement este és un recurs que el podem preparar, el podem gravar nosaltres tots sols, el podem penjar a la xarxa i fer servir la sessió síncrona per a discutir, per a parlar, per a aquestes coses. Ells també s'han d'acostumbrar, eh? Llavors, bueno, aquestes estratègies solen funcionar. En el tema del màster, allí tothom té molt assumit que l'eina que s'utilitza és el xat, i que, bueno, que regularment, a la millor puntualment, algú connecta la càmera i el veiem, però està clar que només sabem les persones que hi han connectades i les eines que fem servir són el professor parla i el xat. Perquè això és la utilització mínima del recurs. La sessió és poc interactiva. Però la meva experiència diu que les eines que tenim, sessions molt numeroses de gent que siguin interactives totalment, és molt difícil. És difícil. Bé, moltes gràcies, Mercè. Tenim dos preguntes més. La companya Elena ens diu com es pot compaginar la publicitat del nostre perfil digital amb la privacitat personal, no? I fa pues, una al·lusió a que ja pues, ha tingut algun problema en algun moment. Clar, per en això hauríem de tindre diferents perfils. Hauríem de tindre un perfil personal i un perfil professional. I llavors aplicar en els dos casos, tots els filtres de seguretat que siga necessari. És evident que els estudiants ens busquen a la xarxa i miren què publiquem, què no publiquem. I evidentment, com som persones públiques, entre cometes, si em permeteu l'expressió, també hem de parar molt de compte en què publiquem els nostres perfils personals, no? Llavors, jo crec que si tenim un perfil professional més prou potent, els alumnes se queden en això i després tampoc no van a buscar una altra cosa. Per què? Perquè els és útil. I perfil professional potent vol dir que tu expliques quin és el teu perfil com a professional, no? Què fas de docència, què fas de recerca, comparteixes les teves publicacions, tens un compte al Twitter que el que fas és tuitejar coses que sí que puguen ser d'interès, acostumbres els alumnes a que et segueixen en este perfil professional i després, evidentment, ja sabeu que ara hi ha els perfils de les xarxes hi ha filtres molt restrictius que tu pots decidir inclús nominalment qui te veu i qui no te veu les coses, no? I quines coses són públiques i quines no ho són. Llavors, és això. Necessitem un aprenentatge per a això també, eh? Necessitem dedicar una mica de temps
evidentment, no hi ha, no, les xarxes personals i les professionals tampoc no són les mateixes. Ja feia referència abans a les de recerca, potser és l'exemple més clar, però això és molt interessant que hi dediqueu una mica de temps, no? I que nosaltres, com a grup de recerca, fa uns anys que vam dedicar una part de temps a definir els nostres perfils professionals a la xarxa i cada vegada vos demanen més que això siga així, no? Hi ha perills que no els podràs eliminar del tot mai. Senzillament hem de ser prudents, nosaltres com a persones i com a ciutadans, i llavors, no sé, jo tinc molts de col·legues que a Twitter, per exemple, tenen el compte personal i el professional i diferencien clarament què és únic és l'altre, el tipus de foto és diferent. Òbviament, te poden trobar els dos, no? Però, bueno, és que el que t'he dit abans, no? Els professionals de la docència, d'una forma o altra, són persones públiques i llavors és un risc que correm i que hem d'aprendre a gestionar. Bé, el company Fernando Maruenda, com que té accés al micròfon, sí que volia fer-te unes preguntes personalment. Vale, molt bé. Bueno, Fernando. Gràcies, Santi. Posa el micro i càmera. Són dues coses, una, les dues fruit de la ignorància, una més per situar-me jo, per fer-me idea, i l'altra més pràctica. Val? Uh-huh. La primera té a veure no només en la Covid, sinó en, ja abans. No? Jo entenc que l'alumnat que ve ara en competències digitals que jo no tinc, uh-huh. que jo no les tinc, jo ni perfils en xarxes, ni som molt ignorant d'ahir, no? El que fan és, el que hem de fer és aprofitar les seues capacitats. Uh-huh. Però jo no vull renunciar a que continuïn estudiant, uh-huh. a que continuïn fent. No sé en quina mesura tirar-nos a totes les possibilitats que donen les màquines que ens rodegen i les apps que estan incorporades, el que fa és fer-los fer coses ahir en lloc de estudiar o abandonant la tasca de més tradicional, antiga, mitjaval de la universitat, no? d'estudiar, que entenc que també té una funció que fer per poder després manipular i fer. Val? I ahir, pues, com que, quin consell li pots dar a una persona que no, que té seducte com jo? Val? I la segona, clar, jo entenc que el que planteja sobre el model híbrid, la dificultat que tinc és que el format híbrid del que s'hem dotat en la Universitat de València i en la nostra facultat, el que fa és tindre a la meitat del grup en classe presencialment i l'altra meitat online, alternativament, de manera que la classe va avançant. Jo encara no he començat, començo dilluns vinent, crec que pot funcionar bé, però tinc dubtes sobretot pel que fa al grup de primera al que li he de donar classe, perquè és un grup de gent que fonamentalment ve del batxillerat, joveneta, i que s'incorpora a uns estudis on, de lo que jo es vaig a fer classe, que és de didàctica i organització, no han tingut cap assignatura en el passat que els situeu això, no? Uh-huh. Ahir, també, com podria fer-se allò que deies fa una hora quasi sobre centrar-nos en el grup, no? Uh-huh. Quan és un grup que arriba sense fer, no? I que està ahí per començar. Gràcies. Vale, molt bé. Bueno, això quasi és una altra conferència sencera de cada pregunta, eh? Però intentaré sintetitzar. Clar, jo he fet incidència més a la part tecnològica perquè penso que aquesta és la part que tenim menys controlada. Vull pensar o entenc que tota la part està, no sé si la paraula és mitjaval o més clàssica, de la presencialitat, tothom ja la té per mà i ja està, no? Encara que ja sabeu que, els que me coneixeu, que ja fa moltíssims anys que em dedico a treballar sobre la incorporació de la tecnologia a l'educació i especialment a l'educació superior, no he renunciat mai a la part, diguem, del que m'aporta la presència. Però una mica com vos dia en algun moment de l'explicació, el que hem de pensar exactament és què volem que aconseguisca l'estudiant. I llavors hi ha coses que seran més fàcils en la presència, hi ha coses que seran més fàcils o més viables en la no presència. Llavors, per exemple, si tu el que vols fer és una sessió conceptual,
de que ells entenguen, no sé, en estos alumnes de primer, que entenguen què és la didàctica i l'organització escolar. Probablement tens tant de material que esta és una activitat que tu els ho pots plantejar tant si vols estan presents com si no estan presents. Perquè el que hauran de fer és llegir i entendre o dir-te que no ho entenen, no? Llavors, bé, jo crec que el que vaig fer l'any passat quan estàvem tots superconfinats va ser organitzar-me en els estudiants que tenia, que havien d'acabar el treball de disseny del centre escolar que els feia fer, quasi a la carta. Llavors, no vol dir que jo vaig fer servir més temps del que tenia assignat en aquesta assignatura, sinó que el vaig organitzar d'una forma diferent. Llavors, jo crec que ajuntant les dues qüestions que tu me deies, de treballar en el grup i de com no renunciar a la part esta més clàssica o més presencial, jo crec que és una mica abandonar la idea de la necessitat de tindre'ls tots junts permanentment. I tots junts me refereixo a que siga un grup a casa i l'altre a l'altre lloc, perquè el que vaig fer jo és organitzar-me per a treballar en els grups per separat. Tenia 10 grups de treball a classe i llavors el que vaig fer és me ficava, compartien ells un horari, ells s'apuntaven i jo sabia en quin moment me tocava cada grup, me podia situar respecte a com tenien el treball, perquè tenia totes les coses que estaven treballant a l'espai de Moodle corresponent del grup este, i per tant, quan jo me comunicava amb ells, era una comunicació síncrona, podríem resoldre dubtes i podríem organitzar totes les qüestions aquelles que a ells els preocupaven. Si a més de les que tenien planificades ells necessitaven més, llavors negociàvem, no? Si jo podia, si ells podien, si podia tot el grup, perquè tenien altres coses que fer també. Llavors això us pot servir independentment d'on estiguen ficats, si estan tots junts, si no. Llavors jo us diria que la qüestió probablement està en renunciar una mica a aquestes classes magistrals de gran grup, no? I la col·laboració significa que jo el que plantejo són activitats, no sé, perquè us faig una idea d'una cosa que els vaig plantejar ahir. Estàvem parlant d'habilitats docents, no? De professor del segle XXI i habilitats docents. Llavors, jo els vaig compartir dos materials, un informe que va fer la Junta de Castella de León fa 3 o 4 anys sobre les competències del professional de la docència i l'últim informe Talis. I llavors els vaig crear un foro, ells havien de contestar a la pregunta de quines creuen que són les habilitats més importants d'aquest docent del segle XXI, cada un d'ells, us vaig donar unes indicacions per a que poguessin treballar al foro. Este foro se tancarà automàticament demà a les 12, perquè he de tindre temps de mirar-me totes les respostes que ells més m'han ficat aquí, perquè a les 3 tinc classe i la primera part de la classe serà discutir conjuntament les aportacions que han fet perquè justifiquen, així en tots els col·legues i de viva veu, perquè han fet allò, o sigui, perquè han pres aquella decisió i no n'han pres una altra, no? Llavors, hi ha tècniques de les de la presència que en la distància o en la no presència o en el context digital també les podem utilitzar, però unes altres no. Llavors, penso que una cosa que hem de tindre clar és que els estudiants que ens arriben ara, en contra del que pensa molta gent, no són pitjors, són diferents. Llavors, segur també que nosaltres cada any tenim un any menys, a més, perdó, ja m'agradaria tindre un any menys, perdó, però ells tenen 18 anys invariablement. I llavors, realment, ells estan acostumbrats a treballar en un altre context que no és el context normal i ordinari de la universitat. I llavors, jo crec que és una oportunitat ara per anar-ho canviant, no? Que és necessària la presència? Segur que ho és, sobretot els de primer, perquè necessiten un marc, necessiten un referent, necessiten un punt de convergència, no? Que això sí que ho tenen a secundària i ara els estem dient que a la millor no ho tindran i això sí que els preocupa. Però jo no veig que mos haguem de preocupar tant de perdre allò que mos dona la universitat medieval que tu dies, no? Tal com ho dies. Jo crec que hi ha coses que són molt útils, independentment de la situació. No sé, imaginem-nos, sense banalitzar, doncs en vez d'un format d'una classe d'una hora, classe magistral, format TED, que és més reflexió.
i activitats que els donem associades a això, però és que això ho podem fer també en la presència. Jo crec que hem de fugir una mica del model este clàssic perquè aquí no s'adapten de cap manera a ells. I este és un problema que tenim, que crec que és endèmic de la universitat, que probablement la primària i la secundària no han tingut altre remei més que fer este canvi o esta innovació, i la universitat se resisteix molt. I llavors, bé, jo, com sempre, els equilibris està la bona mesura, diguem, no? Hem de saber equilibrar quin tipus d'activitats. Jo trobo que una classe magistral bona és boníssima i és necessària, però magistral no vol dir ni molt llarga, ni molt pesada, ni senzillament és magistral perquè dona la base aquella dels castells que us posava al final, no? I allò són faves contades, per dir-ho d'alguna manera. Si tu pots definir què és didàctica i organització, doncs necessites uns conceptes, necessites uns paràmetres, necessites a la millor una estratègia. Llavors, això, diguem que és què vols transmetre o què vols que ells aprenguin, i una altra cosa diferent és l'estratègia o les eines que tu utilitzes per a fer-ho. Ja heu vist que no he parlat d'eines en concret per a res, que penso que d'eines no tenim més de les que necessitem. És qüestió que sapiguem seleccionar-les. I si no les cal, no les cal, eh? Que ells també poden fer un treball de reflexió a casa, que un dels problemes fonamentals que tenim és que no saben escriure, per exemple. I si no llegen, no milloren l'escriptura. Llavors, aquesta és una qüestió que, bueno, jo en això probablement soc molt pesada i molt maniosa, i això insisteixo molt, i ells s'enfaden molt en mi, perquè ells troben que han fet un treball molt bo, perquè han dedicat molt de temps, però des del punt de vista de la redacció és un desastre, no s'entén res del que volen dir, i llavors directament els torno al treball i llavors discutim, i això me passa cada any. I això seria, diguem, el model, diguem, medieval. Una cosa no troba l'altra. Que siguem molt hàbils utilitzant una app no vol dir que no ens sàpiguem expressar, no? I des del punt de vista oral tenen molts de problemes, que a mi me sorprèn moltíssim, perquè es fiquen allà davant i diuen, és que no sé com dir-ho. Bueno, doncs ens esperarem fins que trobes les paraules. Llavors me miren com de dir, esta profe està loca. Pues, a la millor ens hem d'esperar molt de rato, doncs pues, ens esperem. No tinc cap problema, perquè crec que és imprescindible. Per un mestre s'ha de saber expressar. Si no, com explicarà les coses als xiquets, no? Bueno, no sé, me podria allargar molt més, però és més o menys com ho veig, no sé. Si vols, quedem un dia a fer un cafè virtual i continuem discutint sobre el particular, perquè podríem parlar molta estona, sí. Molt bé. Moltes gràcies pel repàs. Molt bé. Sí. Gràcies. Quedarem. Bé, com que estem ja en temps, si et sembla i no hi ha més preguntes, fem una xicoteta cloenda, val? Vale, des de la facultat pues volem agrair la teva disponibilitat en un inici de curs que ens consta que és complicat per a tots, i per la nostra banda pues ens alegra veure, no?, que els problemes són compartits, que pues, tal vegada el problema que té el professorat a la nostra universitat pues, és un problema compartit amb professora de l'alta universitat, i que aquesta col·laboració, aquest intercanvi d'experiències és necessari per entre tots adaptar-nos a aquesta nova normalitat que esperem acabe pronte, no? Perquè eminentment la nostra tasca a dia d'avui en les nostres universitats és presencial, no? Com ens dia la ponent i ens dies tu fa una estona. També jo recordo, i suposo que tu també recordaràs, no?, quan diem abans de lo que és nou, lo que no és nou, si les tabletes ens fan mal o no es fan mal, pues bueno, 1983 amb l'informe Nacional RIS, no?, quan Estats Units va començar a invertir durant 5 anys en educació i va dotar d'ordenadors, pues la revista Science, al número 244, va publicar un article dient pues, que tot això no servia per a res, que els ordenadors no ajudaven el procés d'ensenyament d'aprenentatge, no? I bueno, pues fem un poquet d'història, no?, d'aixòs 30 anys de lo que ha aportat, no?, la tecnologia, no sols els ordenadors, als processos d'ensenyament d'aprenentatge. No com a plataforma, sinó com a ferramenta, no? Uh-huh. I per això, per a mi, és important la part de la teua intervenció, entendre que darrere de la tecnologia sempre té que haver un model, no?, pedagògic, uh-huh, un model educatiu, i té que haver un disseny instruccional, uh-huh, un disseny tecnopedagògic. Efectivament, podem fer educació amb tecnologia o podem utilitzar la tecnologia en el procés d'ensenyament d'aprenentatge. I crec que és el lloc on estem, perquè eminentment som una universitat presencial i, per tant, no hem de tindre por a integrar la tecnologia
aquesta visió del treball col·laboratiu. No en tenim per què saber de les ferramentes perquè segurament els nostres estudiants en sabran molt més que nosaltres, no? I per a mi, aprofitar aquests coneixements per construir, trobo que en aquests moments és el millor que podem fer abans que formar-nos en totes aquestes aplicacions que segurament ens duria moltíssim temps. T'agraeixo una vegada més per part de la facultat, de la universitat i sobretot de tots els espectadors que hem tingut, que hem sigut fins a 70 persones, la teua disponibilitat i una vegada més pues, saps que pues, la Universitat de València està a casa i que estem encantats de tindre't. Molt bé, moltíssimes gràcies, un plaer per a mi també compartir i mos continuarem veient al ciberespai sense cap dubte i molta sort a tothom. Jo, en això, només una última cosa, sentint això que dies de la pel·lícula, de la revista Science, fa potser 6 o 7 anys vaig participar en una taula rodona a la Mobile World Week de Barcelona, en gent diversa, per parlar de l'incorporació de la tecnologia a l'educació, i hi havia el representant d'una multinacional de la tecnologia que va llegir un text conforme quina amenaça suposaria la tecnologia per a la gent i per a l'educació en general. Clar, tu senties aquell discurs i pensaves segur que venint també la persona, perquè a més representava Microsoft, se refereix a l'ordinador i es referia al bolígraf que va substituir les plumes, els tinters. Per tant, este és un discurs recurrent, no? I llavors, bueno, jo crec que la realitat ens porta en una direcció i hem de saber gestionar-la, que no és fàcil, però entre totes i tots i col·laborant i treballant segur que ho aconseguim. Molta sort en aquest curs tan complicat i que seguiu tots bé, perquè en definitiva suposo que aquesta és la part més important, que estem tots bé i si estem bé físicament i de salut, l'altre vindrà rodat.